El centre d'atenció a la dona, Casal Petit, va atendre l'any passat 250 dones relacionades amb la prostitució. La inserció laboral i la independència econòmica es converteixen en una via perquè les dones es puguin apoderar i sortir d'aquesta xacra. El que elles demanen és trobar una feina. Si troben una feina, se li millora molt la seva situació econòmica. Reptes, molts. La veritat és que duen un bagatge molt gros, sobretot dones que s'han hagut d'anar del seu país i han hagut de travessar fronteres. Tot això és una història que duen damunt, però per l'altra banda, si tenen una oportunitat de feina, és quan millora la seva situació i poden veure un pot de llum en aquest camí.